La veritat és que quan em van dir per fer el llibre, primer vaig dir que no, perquè és molt compromès, és molt complicat. Jo crec que l'escriptor ha de tenir l'ofici d'escriure, és el que tenen, escriuen sempre, i vaig intentar 2 o 3 coses, els hi vaig enviar, no m'agradaven gens. Hi havia una certa deshonestedat amb el que escrivia i el que jo volia escriure, perquè volia fer una cosa. I l'última vaig dir, escolta'm, jo de vegades faig un xou que ens va sortir quan el Paco es va posar malalt, però que jo ja l'havia fet feia 10, 20 anys, però no era el mateix xou, sinó que surts a l'escenari i expliques coses de la teva vida. Però això de fa molts anys, vull dir que no és que jo el dilluns em posés a escriure el llibre, sinó que de totes les coses que has viscut i que has anat recopilant ho vaig anar posant, i em va semblar que era molt més fidel a mi mateix i molt més conseqüent presentar-ho doncs com si fos una obra de teatre, com si fos un monòleg. Probablement d'aquí, si jo hagués tingut un estil literari o un ofici d'escriptor, hauria sortit el doble de gruixut, però no hauria sigut el doble d'interessant. Aleshores, els de teatre tenim una mica aquesta cosa de l'ofici de ser precisos. El gag, per més que l'allarguis, no fa més riure. Ja és prou intimitat, sempre són intimitats, les coses que et passen sempre són intimitats. Quan jo que em penso que sóc molt famós i surto al carrer i no em coneixen i em pregunten si sóc un altre i això ho explico, ja expliques una mica la teva intimitat o aquelles coses que de vegades no agraden. I surt la meva dona, per exemple, i explico una mica la nit de Nubis, que és molt graciosa. Ja és la meva intimitat, però no va ser ben bé així, o potser sí, m'enteneu? No, jo per exemple quan faig el Woody Allen no em costa massa de fer, no em costa massa. Tenim una manera de fer semblant i no em costa fer-lo, tot i que diuen que és molt difícil i que tal, però jo en realitat no em costa. En canvi el Rowan Atkinson, el Mr. Bean, enraona molt menys que el Woody Allen i em costa molt de fer. Això vol dir que estic més còmode amb l'altre, no? Amb el Woody Allen. Però, en canvi, amb el Rowan Atkinson puc exercir més com a actor. Com a actor. O sigui, utilitzo més tècniques d'actor per doblar-lo. En canvi, amb el Woody, no, només utilitzo la meva manera de ser. Ja n'hi ha prou. De platja en faig molt poquet, ara. No, però no per mi, sinó perquè els que jo doblo ja s'han fet grans. Perquè jo encara estic la mar de bé. Però els que doblo, mira, l'home aquell, el Woody no vol ni sortir a les pel·lícules. El del Betty, com es diu? El Frank Spencer, si el veiéssiu ara està gras, que esclar no pot tornar a fer allò del Betty, però està gras. I el Rowan Atkinson cada vegada parla menys, només fa vull dir que aquí podrem guanyar massa la vida amb això, però bueno, és un procés i és un camí que he fet al llarg de la vida. El Woody Allen jo el vaig conèixer ja de grandet, però em va encantar la seva manera de ser i té unes certes coses que a mi m'han agradat molt i és aquesta proximitat que té amb la gent. Potser ningú se'l plantejarà com un gran actor, però sí com el Woody Allen, aquell personatge pròxim. I a mi m'agrada molt ser això, aquell personatge pròxim. El que passa és que potser probablement l'actor ideal per fer aquesta obra que jo he escrit, aquest llibre que he escrit en forma teatral, em sembla que l'actor ideal gairebé seria jo. Vaig escriure una comèdia, un monòleg, sobre una dona, que es deia La glòria del mercat. Es va estrenar una setmana en el Capitol i me la va fer una actriu que es diu Núria Valls. I és això que em deies tu. A la gent tots em venien i em deien, és que ets tu. O sigui, aquella pobra noia va fer la funció aquella i tothom li deia, és que veiem el Pere. Hi ha un projecte teatral que serà sorprenent, si surt. Hi ha un projecte de fer ràdio que també està a punt de sortir i el cine i la tele que surti. Aquest llibre no em justificarà la vida,
no me la justificarà, però sí que la meva vida pot justificar el llibre.